papers. Però quan me donen el micro és que m'entra un poquet així i jo, si me permetiu, voldria oblidar-me del que porta escrit així. Primer que res, donar les gràcies al Tempir per el reconeixement, saludar als Vicent Solers de la sala i permeteu-me que comence contant-vos una historieta. Jo un dia estava a l'estany de Banyoles i a l'estany de Banyoles al costat hi ha una ermita que es diu l'ermita de les Porqueres. Vam fer una volteta al costat de l'institut en el qual va treballar el fill d'alguna persona que està així durant uns mesos. Per cert, l'únic institut que jo conec on l'educació física la fan piragüisme, perquè ho tenen al costat. Si tu continues un poquet endavant, arribes a Besalú. La primera vegada que vaig anar allà impressiona veure aquell pont i aquells banys àrabs. I nosaltres, com anàvem en un grup d'alumnes, vam entrar a l'església. Estic parlant dels anys 80 i poquets, 84, com a molt. I anàvem en un grup de gent de la Quas, d'Aldalla, de l'institut. I havíem parlat amb el mossèn per a que ens ensenyara a l'església. I aquell mossèn comença a parlar en català. Y una de las chiquetes que portaban, oiga, por favor, ¿puede hablar en valenciano? Y aquello me lo va a decir, perdón, en castellano, es que así no lo entendemos. Y aquello me lo iba a decir, mireu, valencians, que vos porten les taronges va, però per favor, que no vos porten la llengua. I jo vaig dir, cony, este retorn té boníssim. I aquelles xiquetes van seguir tota l'explicació i no, però xiquetes i xiquets, i no va haver ningú problema. Per cert, si no conegueu la zona, aneu. I de passo arribeu a Castellfollit de la Roca i aneu al museu que hi ha ahí d'embotit, que per favor, això paga la pena. Aquest estiu, no l'altre, feia molta calor i en Xàtiva en feia més. I jo havia quedat per entrevistar a un senyor que viu a Elx, perquè anàvem a fer un quadern. Per cert, ara que veu veure l'artista, és increïble, sempre que vinc a ells m'enduc el rodell. L'altra vegada m'enduia el quadre de la portada i avui mos endurem això. Vam quedar a Xàtiva, perquè mira si és bona persona el Josep, perquè era Josep, que va dir, no deixeu, quedem a mi tan camí, quedàvem a Xàtiva. Ens van fer un cafè, li feien l'entrevista, jo no el coneixia, i vaig dir, cony, quin home més tranquil, que ferm en les seues postures, i que treballador, perquè no parava, era una cosa increïble. Presentant la revista Saó o alguns quaderns, vas per el país i te trobes a persones, com per exemple el col·lectiu El Tempit, que de vegades són prou anònimes, perquè estan al seu territori. Jo recordo, fa ja uns quants anys, que crec que va ser el primer president de la Federació d'Instituts d'Estudis del País Valencià. I tu veus a aquesta gent que està ahí i està fent coses, però a vegades no eixien ni en Canal 9, però van fent coses. I te trobes un país que està farcit de realitats xicotetes, de realitats moltes vegades anònimes, d'homenots, com el que jo vaig conèixer aquella vesprada a Xàtiva, i que després, a Déu gràcies, he tingut una relació amb ell molt fructífera, podria que dir-ho. I clar, te n'adones que el teu país, el país en el que vius, en són més des que diuen i volen. I després te trobes Saó, que realment també és un poquet anònima. També és un poquet anònima en el sentit de que som una cosa xicoteta, som una cosa que tal vegada no. Som la revista de Gana, però l'èxit de Saó el conto jo en menys de mig minut. L'èxit de Saó és la gent que la fa possible, els amics de Saó. Jo me'n recordo, espero que no s'enfade, que hi havia un home que era degà de la Facultat d'Econòmiques de València. I tu li cridaves i li dius, Vicent, a veure, és que necessitem un article... Parla mestre. I tu anaves i parlaves amb aquell senyor que era catedràtic de no sé què i te feia un article per a Saó, al mateix preu que mos el fa aquell senyor d'allà. Li donaven les gràcies i continuaven. El secret de Saó és això. Sí que és de veres que ens hem vacunat, perquè després de passar 20 anys pel desert del govern del Partit Popular, pensàvem que mai podríem passar-ho pitjor. I efectivament, nosaltres volem continuar
com varen dir a l'acte aquell en el que ens acompanyaven 3 persones del Tempir el dia 8 de juliol a la Universitat de València, on celebraven els nostres 40 anys, van dir que com a mínim ens agradaria continuar 40 anys més. Però nosaltres, per a poder continuar 40 anys més, l'únic que necessitem és la complicitat d'eixes individualitats, d'eixos col·lectius anònims que estan ahí. I per altra banda, ara que efectivament estem en un canvi no de segle, però sí un canvi en moltes coses, doncs el van ser el que ens agradaria publicar al proper número. El proper número està en la impremta i parla sobre la radiotelevisió valenciana que volem, però ens agradaria poder compartir amb els amics de la veu els titulars que jo vos done ara. Ens agradaria poder publicar que tots els xiquets del País Valencià estudien en valencià i el valencià. Ens agradaria poder publicar que tots els funcionaris del País Valencià han demostrat tindre un domini mínim per poder entendre aquelles persones que van i parlen en la llengua que voleu que vos diga, la de ma mare, la de ma abuela i també la meua, i com la vostra. Ens agradaria poder publicar en el proper número que som un país normal, que estem orgullosos de tindre 2 llengües, però això no lleva a que una estiga molt alta i l'altra molt baixa, i que com a mínim volem escoltar els valors que canten per ahir i els volem escoltar en la nostra llengua a la televisió valenciana, que evidentment serà solament en valencià. Això és el que ens agradaria publicar. Per tant, anònims, juntem-nos, continuem treballant cadascú en la seva terra, en el seu territori, tinguem aquesta visió de país que tant ens fa falta, vertebrem i vertebrem-nos i fem possible que aquests titulars que ens agradaria publicar als propers números de Saó siga possible i que els mitjans de comunicació en valencià, com ara Saó o com ara La Veu, que n'hi ha així uns companys, siguen normals, que no siga ninguna excepció. Sí que és de veres que de vegades te trobes fins i tot en aquests nous canvis, en sorpreses. Us en conto una que és una anècdota, però no sé què deu en ella, per favor. El divendres que ve crec que és, n'hi ha una jornada de mitjans de comunicació en valencià. 40 anys de Saó no donen ni per estar a una taula redona. Tal vegada igual pensen que és que perdó, i està organitzat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, vull dir que no són sospitosos d'això. De vegades sí que notes que eres tan xicotet que no te veuen, no? Malgrat el meu volum. Però, en definitiva, continuem treballant cada un al seu territori i aportant aquest gra de sorra que faci possible que Saó continue, que el Tempir continue, que el govern de la Generalitat, per favor, continue en mans de persones normals que parlen valencià i que no el persegueixen. I jo, abans d'acabar, voldria donar les gràcies a Teresa, que està ací, que és una de les persones que ha aportat sàvia nova, mai millor dit, i sàvia jove a Saó, i que ens ha permès també adaptar-nos, com dia el presentador, a aquestes noves realitats que et permet la xarxa, l'internet. Per tant, molt agraït, Josep, molt agraït pel Tempir, per el premi i el reconeixement que ens doneu. Ens encoratja moltíssim a continuar treballant i ja sabeu on està la vostra casa i també la vostra finestra, humil, però la vostra finestra per a poder comunicar que en som més dels que diuen i volen. Gràcies.